Què és el ioga nidra? El ioga nidra és una tècnica de relaxació guiada. La guia de la veu és la que t'acompanya a baixar els decibels d'aquesta vida automàtica i ho fem de forma conscient. Crec que en aquests moments és una de les eines més poderoses del ioga per la vida moderna. Ens ajuda a relaxar el cos físic, però ho fem a través de la ment, deixant el sentit de l'oïda actiu. La resta de sentits es repleguen com una tortuga. És una tècnica que es desenvolupa amb un sistema ordenat amb diferents graons de profunditat. També t'he de dir que no tot el que es titula ioga nidra ho és. Ja sabem què passa amb el món modern. Es comencen amb sessions curtes de 15 a 20 minuts fins a allargar-se a uns 60 minuts, en una posició còmoda, estirat o assentat. Segons cada propòsit, es proposa realitzar-la diàriament, o al final d'una pràctica de ioga o després del teu entrenament o final de jornada. El ioga nidra prové de milers d'anys d'un text tàntric molt antic, però fou recuperada per al mestre contemporani Paramahansa Satyananda Sarasvati, que és el mestre del meu llinatge, família espiritual. Ell va adaptar la tècnica antiga, que era tàntrica, que repassava el cos per diferents parts del cos i recitava mantres específics. Ell, després d'un viatge a Europa, va veure les necessitats d'adaptar i compartir aquesta tècnica per tal que l'home modern poguéssim seguir i fer aquesta pràctica amb més facilitat i rebent-ne tots els seus beneficis. Ioga nidra podríem dir que ioga és unió, juk, no? Una unió conscient, i nidra és un estat de somni conscient. Ioga nidra moltes vegades es tradueix com a son profund o son conscient, però estem desperts. És un estat diferent de l'ordinari. L'estat de nidra no es pot explicar, necessitem que ho experimentis, però està més enllà del que vivim en el dia a dia, més enllà de l'estat de vigília i més enllà de l'estat de somni. És una experiència que cal que visquis per ben entendre-la. En aquesta posició estirat, superfàcil, estable i ben còmode, és imprescindible per poder entrar en el món de la quietud, estar totalment immòbil i per poder seguir la guia de la veu de l'instructor que dirigeix la pràctica d'aquesta manera sistemàtica i acompanyant la veu durant tota la sessió. Es poden fer, doncs, sessions curtes, però també podem arribar a aprofundir fins a 60 minuts. Més endavant podràs autoguiar-te a la pràctica i realitzar tan sols els primers graons de la pràctica en qualsevol moment del dia o emprar-la al final de la teva jornada o quan sentis que ho necessites. El que promou aquesta pràctica és una relaxació profunda. Aquesta quietud, que és molt similar a quan has estat molta estona quiet, dormint, ens deixa un deix de consciència durant tota la pràctica i aquest és un estat que ens ajuda a rebaixar el grau d'estrès, ens ajuda a dormir i a descansar millor. I amb una pràctica regular i amb un propòsit molt concret pot arribar a transformar i a canviar l'estat de consciència de la persona. Ens serveix per sembrar noves llavors. Utilitzem un propòsit a l'inici i final de la sessió. Un propòsit que pot ajudar a treballar aspectes més pràctics, més físics de la vida moderna, o pots anar a treballar aspectes d'erradicar tendències, addiccions, problemàtiques o estats mentals concrets. És per això que és una eina molt potent en aquest món actual, que hem de ser tan efectius perquè ens ajuda a relaxar i a connectar amb la pròpia força interna i sobretot a entrenar, a dirigir i buidar la ment, a buidar aquest inconscient, però sobretot per prendre consciència de qui som en essència. No oblidem que aquestes tècniques són per connectar amb el ser. No es tracta tant
d'utilitzar aquestes tècniques per ser més productius, que també ens repercutirà en això, sinó per aprofundir en l'estat del ser. Els beneficis amb una pràctica regular t'ajudarà a afluixar tensions físiques, musculars i també tots els aspectes mentals i emocionals, generant un bon estat d'equilibri, un benestar amb tu mateix, amb tu mateixa, en definitiva, que ens porta a una pràctica regular del ioga, d'un ioga més mental però que afecta a tots els nivells de la persona. Va dirigit a qualsevol persona que tingui aquesta necessitat, que senti que necessita ser conscient, que necessita descansar, que necessita baixar el seu ritme d'activitat per tal d'optimitzar el seu estat de salut i de benestar. No requereix cap tipus de pràctica ni experiència anterior, no depèn a l'estat físic en el que estiguis, només la voluntat i determinació de mantenir-te despert durant la pràctica. Només si tens alguna problemàtica concreta de salut, algun problema mental o emocional greu o patològic, cal consultar abans de realitzar aquesta pràctica. Si us plau, senta't invitat, invitada a la pràctica de Yoga Nidra i en el meu canal trobaràs dues experiències, una en català i una en castellà, que pots fer tantes vegades com vulguis i també donar-la a conèixer a qui sentis. Pots també veure i conèixer-me una miqueta més a www.essentiam.com ESENTIAM.com. Gràcies, fins ara i bona pràctica.